Es recomana fer revisions cada 6 o 12 mesos. En aquestes visites, cuidem de la teva boca i fomentem la prevenció. L'absència de dolor no vol dir que no hi hagi problemes. Cal fer un diagnòstic a temps del teu estat de salut bucodental. No t'ho pensis més i vine a veure'ns. Per segon any i durant 3 dies es duen a terme diferents activitats lúdiques amb un objectiu principal. What is the most popular food in Britain? Arriba el Funny Day. És un projecte que es va iniciar l'any passat amb les escoles de primària i secundària. La idea era compartir un dia tots junts fent servir l'anglès com a llengua vehicular. I bueno, els alumnes de secundària organitzen una sèrie d'activitats en una gincana per als alumnes de cinquè de primària. Fomentar l'ús de la llengua anglesa com a llengua vehicular durant tot el dia d'activitats. Pretén, d'una banda, fomentar la germanor entre les escoles de primària i secundària, i el més important es pretén donar rellevància a l'anglès i participar tots junts intentant fomentar l'ús de la llengua. En el segon dia, les escoles que han participat... L'Institut Montserrat Roig i dues escoles de primària, que són el Sant Andreu i el Josep Pla. Un Funny Day de 3 dies perquè siguin els 3 centres d'educació secundària els que puguin dur a terme l'activitat conjunta amb les escoles de primària. Bueno, esperem que facin servir l'anglès, sobretot durant tot el matí, i l'ideal seria durant el dia a dia, que els petits vegin que els grans el fan servir i s'engresquin, i sobretot bueno, poder fer-ho any rere any. És una activitat bonica, maca i que bueno, serveix per, sobretot per potenciar la llengua. En total, 150 alumnes entre els 3 centres educatius són els que han desenvolupat la gincana en anglès a les instal·lacions del poliesportiu l'11 aquest segon dia d'activitats.